La Generalitat Valenciana, després d'imposar una multa de 300.000 euros a Acció Cultural per emetre, diuen que il·legalment, el senyal de TV3 al País Valencià, vol tancar els repetidors i que la població valenciana deixi de veure l'única televisió que s'emet íntegrament en la nostra llengua. Entre el 26 i el 28 de novembre podrien tancar el repetidor de la Serra Carrasqueta. Acció Cultural del País Valencià ha rebut la notificació del Jutjat del Contenciós número 1 d'Alacant, per la qual s'autoritza l'accés al repetidor de la Serra Carrasqueta al terme municipal de Xixona i procedir a l'execució forçosa de l'ordre de cessament de les emissions de televisió mitjançant l'apagada i precinte dels equips corresponents. La Generalitat Valenciana insta a que siga Acció Cultural del País Valencià, en el termini de 2 dies, la que determine el dia i l'hora concreta per consentir l'entrada a les instal·lacions entre el 26 i el 28 de novembre. En cas contrari, serà la Generalitat la que fixe el dia. Per la seva banda, Acció Cultural ha confirmat que no autoritzarà la Generalitat Valenciana a entrar en els repetidors ni tancarà les emissions voluntàriament. L'Associació Cultural demana als ciutadans i ciutadanes que estiguen atents a les crides a la mobilització que s'hi puguen fer els pròxims dies, vista la nul·la voluntat de diàleg del govern valencià i la seva insistència a tancar les emissions de TV3. Resulta ben curiosa, cínica i mentidera, podríem afegir, l'opinió de la Generalitat sobre el paper dels periodistes i la comunicació en llibertat en la societat actual. Com a exemple, mireu el que deia el president Camps l'any passat en un congrés sobre periodisme. No entenderíamos la presencia de sociedades libres y democráticas cada vez en más lugares en el mundo sin la constante participación, vocación e influencia del periodismo para conseguir más apertura, menos censura, más opinión y más apuesta por proyectos colectivos de libertad e igualdad de oportunidades. D'altra banda, la Generalitat Valenciana prepara un nou expedient sancionador contra Acció Cultural del País Valencià pel repetidor de la Serra Perenxissa al terme municipal de Torrent i tornar a multar l'associació. Aquest repetidor té la gran importància de cobrir la ciutat de València i la seva àrea metropolitana. Si es confirma la posada en marxa d'aquest segon expedient sancionador, el primer feia referència als reemissors del Bartolo, el Mondúber i la Carrasqueta, Acció Cultural podria ser sancionada amb una altra multa fins i tot de major quantia que la primera. Veiem les declaracions de Toni Xisbert, coordinador d'Acció Cultural del País Valencià. En aquest sentit vull destacar la contraposició d'una banda amb un govern que està anant contra el corrent de la història. El País Valencià els últims 20 anys ha canviat moltíssim i s'ha normalitzat molt el tema TV3 i, en canvi, tot el suport ciutadà d'una altra banda que a favor de la llibertat d'expressió, a favor de la pluralitat informativa i a favor que existeix també una televisió més en català al País Valencià estem rebent. Des de la Societat Coral Micalet, Revolta, els partits polítics Esquerra Republicana, Esquerra Unida, el Bloc, Iniciativa del Poble Valencià i moltíssimes associacions i entitats locals de tota mena que estan donant suport per a fer front col·lectivament a la multa, per a fer front col·lectivament a l'amenaça de tancament, i jo espero que, igual que a l'abril passat vam aturar aquesta amenaça a la Carrasqueta, novament puguem aturar-ho amb l'ajuda de tantes persones i de tantes associacions i fer-li veure al govern valencià que en el segle XXI tancar una televisió en l'Europa occidental és un mètode autoritari propi de dictadures tercermundistes. La campanya per al pagament col·lectiu de la multa de 300.000 euros i a favor de les emissions de TV3, a la qual s'ha sumat també Car Revolta, entre moltes altres associacions i institucions, continua i continuarà en marxa mentre es mantinga la pressió contra Acció Cultural per part del Consell Valencià. Continuarem informant.